¿Y tú, José? Hola. Hola, hola. Hola, José. Hola, Ana. Buena tarda. Hola. Buena tarda. Perdó. És que estava encara emocionant. He anat un moment a... És que estem aquí tots. Un Kleenex per aixugar-me les llàgrimes. Sí, moments molt emotius avui en aquesta programació especial de 40 anys de Ràdio Televisió Cardedeu, que culminaran doncs, amb aquest joc de Cardedeu RTBC Special Edition, diguéssim, val? Un joc de Cardedeu dedicat a la tele. I ara justament el que comentàvem amb l'Anna és que avui som tres representants de Tele Cardedeu en aquest joc de Cardedeu de tres generacions diferents. Perquè, Anna, tu deies, tu vas entrar a la tele quin any? El 2008 vaig entrar. El 2008. Oita, jo el 1995, aquest any farà 25 anys, com deia fa una estona. I tu, Josep Anton? L'any del Naranjito. Fa 38 anys. L'any 82, sí. Jo tenia 16 anys. Quasi tots els 40 anys a la tele, eh? Sí. És com si els hagués viscut, perquè quan vaig entrar estava tan fascinat que una de les meves aficions quan em quedava sobre la tele era mirar imatges d'arxiu. O sigui, i clar, tampoc en teníem tant en aquella època perquè teníem només 2 anys i m'ho mirava molt. I ara tu ets la imatge d'arxiu, xaval. Ara sóc jo la imatge d'arxiu. Vaja, imatge d'arxiu que... En fi. No, jo t'he vist molt elegant, eh? I també, ja... I molt ben conjuntat. Clar, jo ja l'hi havia dit que soc fan de Clarado. Moltes gràcies, Anna. Jo soc vostra. Jo soc fan de Tele Cardedeu, realment. Hosti, està mirant el programa? Que molt bé. Sé que hi ha intervingut molta gent, però em sembla que en Mateu ha tingut molt a veure, que és el que estava fent tot el muntatge, tota l'edició. La Maria, suposo que coordinant. I més gent que, disculpareu, que no sé els noms de tothom. Però quina passada de programa. Jo no m'esperava que fos tan maco mirar tantes imatges d'arxiu amb els comentaris actuals. M'ha encantat. Sí, perquè hem de dir que, de fet, el que teníem previst era una gran festa on anàvem a fer un programa especial, però allò donant-ho tot, diguem-ne. Evidentment, a causa del confinament no ho hem pogut fer, però no volíem deixar passar aquest moment tan important i a última hora, diguem, s'ha preparat aquest programa gràcies a la feina de tota aquesta gent que comentava el Josep Anton. I, doncs, evidentment, com que també era un diumenge i tot i que ja vam fer, diguem-ne, els últims jocs de Cardedeu, potser en farem algun de tant en tant, perquè sembla que, doncs, que això més o menys ens està agradant a tots, doncs ens vam dir, home, doncs podríem fer una edició especial també per celebrar aquests 40 anys de la tele. I aquí estem, eh? Així que ja ho sabeu, recordeu que ens podeu seguir per la tele i els que no ens podeu seguir per la tele, que encara estigueu seguint per la pàgina web de la tele. Per participar, sisplau, aneu al canal de Twitch de la tele, twitch.tv/RTV Cardedeu, perquè allà sí que podreu seguir, diguem-ne, sense gaire retard, perquè el streaming de la tele va amb força retard respecte a l'emissió televisiva. Per tant, doncs, que sapigueu que ens podeu seguir pel canal de Twitch. I ja sabeu, entreu a kahoot.it i poseu el GamePin que us demanarà, aquest número 617-749. Avui, atenció, avui és un dia especial. És un joc una mica més breu que els que fem habitualment. Tindrà 17 preguntes, però serà el que tindrà més premis, Josep Anton. Recordem, 17 preguntes, eh? No 25, perquè aquells que esteu molt acostumats a jugar, calculeu que la 17a s'acaba. I els premis, a veure, tenim molts premis avui, perquè és un dia especial, el 40è aniversari de la tele. I s'han volgut afegir d'altres col·laboradors que no havien fet fins ara. Mira, qui quedi el número 40 del Kahoot, que ara de moment per quants anem ja, 100 i pico? O sigui que avui tenim només premis pel primer, segon i tercer, sinó que fins i tot pel 40. 40, en honor als 40 anys de Tele Cardedeu, un vermut per dues persones a la Guingueta. Qui quedi en cinquena posició, un pack de cervesa Sant Jordi, que ja fa 3 programes que estan nosaltres. Qui quedi en quarta posició, un altre vermut per a dues persones a la Guingueta. En tercera posició, dos menús del Tarambana per emportar, que estan nosaltres des de fa molt temps. En segona posició, un val de 31 euros per consumir a l'Espai 31, vale? Que ja sabeu que està allà al carrer Hospital i una llibreria emblemàtica d'aquell carrer. I en primera posició, una sessió vermut de música ambientada per la Lola Band,
que és una DJ truck, en lloc de food truck, és una furgoneta que s'ha convertit en cabina de DJ. Això, clar, això implica que heu de tenir una casa amb jardí, que pugui accedir la furgoneta, o bé demanar un permís especial a l'Ajuntament per fer alguna petita trobada, ja sabeu ara que estem en la fase 2 o fase 3, o si és després de l'estiu, no hi ha, no ha d'haver-hi molta gent, però que aquest seria el primer premi. Una sessió de DJ track, la Lola Band. Hem de dir que un dels motius per donar aquest primer premi és que justament la Lola Band, que si puc us passaré alguna imatge perquè veieu més o menys de què va, havia d'estar present en aquesta festa que havíem de fer a la tele i havia de tenir un protagonisme doncs, ajudant a posar so i a posar música en aquesta festa. Com que no ha pogut ser la festa, doncs el que fem és justament portar-vos la festa a casa, en aquest cas, doncs, a la persona que guanyi el concurs d'avui, que tindrà doncs, aquest premi especial d'aquesta sessió de la Lola Band, del nostre company Josep Anton, que ha volgut cedir aquesta activitat com a primer premi. Així que ja ho sabeu, eh? Avui molts premis, molts premis, molts premis. Bé, anem pels 117 jugadors ja. Déu-n'hi-do. Això és que la gent avui ha estat fent els deures i ha seguit el programa especial, que ja vam dir que, i repeteixo, que si heu fet els deures i heu seguit el programa, tindreu molt de guanyat. Si no heu seguit el programa, potser us costa una mica més. Avui tot preguntes relacionades d'una manera o altra amb Ràdio Televisió Cardedeu. Molt bé, recordeu que ens podeu seguir pel canal de Twitch, així que ho podeu comunicar a altres persones que no siguin de Cardedeu o que no estiguin a Cardedeu físicament. I mira, doncs van arribant més jugadors, ja passem de la ratlla als 120. I bé, doncs molt, molt contents que siguem tanta gent. Sí, perquè la setmana passada vam ser 70, eh? 70, sí, ja. O sigui, gairebé... No feia... Estem amb uns números més aviat normals. 122, això va pujant encara, eh? Si et sembla... Això va pujant... Digues. Vaja. Crec que hem perdut una generació. Dic, aviam si seré jo altre cop amb el meu ordinador i tota aquella història. Ja patia, però no. Hem perdut tota una generació, efectivament. Molt bé, doncs estem al 127, Déu-n'hi-do, és una de les millors xifres del joc de Cardedeu, així que gràcies per ser-hi, tot i que avui, evidentment, no estem en l'horari habitual, perquè doncs, era un dia especial i havíem d'estar doncs, darrere d'aquesta programació que ha començat a les 5 de la tarda i que durant doncs, aquesta horeta i mitja on hem volgut recordar alguns dels moments de la història de la tele. I també doncs, les felicitacions que ens han enviat doncs, gent dels mitjans de comunicació, gent d'entitats de Cardedeu, als quals, doncs, evidentment, agraïm totes aquestes felicitacions i ens fa, la veritat, és que molt, molt contents. Jo no sé, Anna, però jo estava com amb llagrimeta continguda tota l'estona, eh? Totalment. També t'he de dir que he tingut alguns moments de dir quina rabieta que fem Cardedeu de generar aquesta bonicor, saps? Però no, és veritat que és el que motiu, perquè és veritat que quan estàs a la tele contactes amb moltíssima gent, no? De diferents àmbits, sobretot els culturals i polítics i socials i tal, i veure que, coi, que t'agraeixen haver-hi estat allà, doncs la veritat és que és molt maco. Doncs sí. Josep Anton, t'hem recuperat ja? Sí, no sé què ha passat. Crec que alguna arrela en la fibra de casa, però he fet un reset, que és el que s'ha de fer en aquests casos. M'has fet patir, dic, havíem sentit el meu ordinador com aquell dia que vam haver de reiniciar tot, però no. No, l'he reiniciat abans de començar per no tenir problemes. Doncs mira, ha anat bé, no? Perquè en aquesta estona 128 persones ja estan dins del carrer. Està bé. Fantàstic, fantàstic. Així que bé, de seguida podrem començar. Recordem avui fins a 7 premis, no? Ho dic... Sí, en total, sí. Bé, Josep, no? Del primer al sisè, sí, sí. Del primer al sisè tenen premi i el número 40 també té premi. 6 premis. I el premi especial d'avui, pel qui guanyi, doncs aquesta sessió de la Lola Band, que volia ensenyar un vídeo però no se'm descarrega prou bé, així que ho haurem de deixar per una altra estona. Molt bé, doncs jo crec que ja podrem anar començant perquè ens hem estabilitzat més o menys amb aquests 128, 129. Veig alguns... mira, algú que es diu Fotoplotter, això em recorda una anècdota segur de la tele, que per tant segur que és algú de la tele que recorda aquesta anècdota també.
Molt bé. Doncs vinga, estem a punt de començar. Joc de Cardedeu especial Telecardedeu 40 anys. Recordeu, avui una mica més breu, 17 preguntes, no pas 25. Així que prepareu-vos perquè comencem aquesta 12a edició i edició especial del Joc de Cardedeu. Tots a punt? Sí. Anna, Josep Anton, a punt tots? Sí. Molt bé. Sembla que... Aviam, el Mateu diu... Pot ser que sigui tradició que plogui els aniversaris de la tele? Una bona reflexió. Doncs sí, mira, la dels 10 anys, me recordo que amb Los Sencillos vam haver d'acabar abans, que era el grup que estava convidat a Estelar, i vam haver d'acabar abans perquè va començar a ploure. Sí, sí. És el cel que no vol deixar de manifestar-se per transmetre les seves felicitacions. Ahir, bé, vinga, comencem el Joc de Cardedeu. Ahir hagués pogut. Exacte. Vinga, 3, 2, 1. Comencem amb la primera pregunta del joc d'avui. Quin dia van començar les emissions regulars de Ràdio Televisió Cardedeu? Atenció, quin dia? 7 de juny de 1980, 7 de juny de 1981, 23 de juny de 1981 o 22 de març de 1982? Les emissions regulars. Aquesta... Sí, aquí veiem doncs, aquesta imatge de Pep Vilà que hem vist en el programa, d'aquest primer Cardedeu informatiu, a partir del qual doncs, ja es van succeir les diferents emissions de la tele, que van començar el 22 de març de 1982. Compte, perquè el 7 de juny de 1980, que és l'aniversari que celebrem avui, és l'aniversari de, diguem-ne, de la primera emissió de televisió local de la història d'Espanya, que efectivament va ser el 7 de juny del 80, a l'Esbarjo, però no va ser l'inici de les emissions regulars. De fet, fins al cap d'un any no es va fer aquesta inauguració oficial clausurada, que també se n'ha parlat bastant, i no va ser fins al 82 que es van fer ja les emissions, diguem-ne, setmanals. I així que anem a veure... 60 persones que ara mateix estan pensant gràcies per començar per una pregunta trampa. Sí, eh? Jo pensava començar una més fàcil, però mira, al final s'ha quedat aquesta, tu. Jo he dit regulars, eh? Mirarem de fer alguna pista, no? Avui, Àlex, avui hem de ser una mica més... Bueno, n'hi ha de molt fàcils, eh? També, eh? N'hi ha de molt fàcils. Bueno, si n'hi ha alguna difícil, podem donar alguna pista, sí, home, sí. Doncs vinga, anem per la segona pregunta. Qui va donar la notícia de la inauguració clausurada de Telecardedeu? Una imatge mítica, també. Rosa Vila, Pep Duran, Esther Borràs o Núria Ribó? La notícia de la inauguració clausurada, que més aquests dies hem tornat a fer circular per YouTube. Que m'encanta veure aquesta notícia, no em canso de veure-la. Genial. En concret, és mítica. Per mi és mítica. Avui no l'hem vist, avui no ha sortit en el programa. Ah, sí, sí, ha sortit al principi, en el vídeo. En el vídeo inicial hem pogut veure que era efectivament Núria Ribó, de Televisió Espanyola, que feia aquest programa en directe des del segon canal de Televisió Espanyola, on es felicitava la tele per la inauguració. I es veia, o se sentia, més ben dit, com una persona li passava una nota, la persona s'allunyava perquè se senten fins i tot les passes, que això m'agrada molt, sí. I ella llegeix, no, guàrdia civil, m'encanta. Això és mític. Quan ella mateixa en veu baixa, guàrdia civil, m'encanta. És fantàstic. És que queda inaugurada, teníem un còmic enganxat a la paret de Telecardedeu, que ens va fer no sé quin dibuixant, que era queda inaugurada la inauguració. O queda inaugurada la clausura, no me'n recordo exactament. Era clar. Sí, que era inaugurada la clausura de Telecardedeu. Un dibuixant que es deia Soler, si no recordo malament. I tot desparadraps a la boca a la gent, com bueno, tallant la llibertat d'expressió. L'Arnau va fort. Així va ser, però l'Arnau va fort, es manté líder. Núria Lázaro, col·laboradora de la tele. Avui els col·laboradors de la tele ho tindran una mica més fàcil, eh? Per tant, serà difícil que repeteixin els de sempre del Joc de Cardedeu. Sí, Claudi crec que no és col·laborador de la tele, tot i que és un gran seguidor. I soci, per tant, també com a bon soci i té els deures fets. Molt bé, continuem. Pregunta número 3. Abans de la tele, qui va ser l'impulsor de Ràdio Cardedeu? També s'ha dit avui en el programa. Va ser Jaume Rodri, Celi Martí, Joan Grífols o Jaume Morató? Qui va ser l'impulsor de Ràdio Cardedeu? Aquí veiem aquest logo més actual. No era el logo de l'època, eh? Això és un logo més actual. De Ràdio Cardedeu, el 90.7 de la FM. Qui va impulsar Ràdio Cardedeu? La ràdio té 41 anys. Sí, la ràdio té un puntet més, eh? Doncs Joan Grífols, efectivament, superhistòric de la tele, com ens explicava, doncs, hem vist en el programa abans, doncs, que va ser l'impulsor de la ràdio i que algú va dir, home, doncs per què no ho provem amb tele, també? I es van posar a treballar. El Jordi Castells ens ho explicava. Explicava que el Jaume Rodri va dir,
La ràdio està bé, però ara el que toca és fer tele, no? La ràdio ja està vista, per entendre'ns. Va ser molt visionari en aquest sentit. I bé, doncs la va encertar. Núria Lázaro, segona. Ari Tele, tercera. Veiem que els col·laboradors avui de la tele estan forts. Atenció a la pregunta número 4, perquè us semblarà una mica estranya, però avui, si heu vist el programa, no us ho semblarà tant. Atenció, és la pregunta friqui de la tarda. A quin mes va néixer Bruno Mars, el cantant Bruno Mars? El mes de març, el mes de juliol, el mes d'octubre o el mes de desembre? O sigui, alguns sabem que va néixer a l'any 85. Això ho has dit tu, oi? Sí. Celebrava amb la 150a emissió. I al final ens has recordat que penséssim a felicitar-lo. Sí. El mes d'octubre. El mes d'octubre, això és el que ens ha dit Josep Anton quan explicava aquesta emissió número 150. Recordeu felicitar Bruno Mars a l'octubre. Per suposat, doncs aquesta... el pitjor acudit del programa. Però mira, ens ha servit per fer ara aquesta pregunta. Jur, que es posa en segona posició, i Arnau DK, que continua líder ferm, de moment, aquesta tarda. RTBC 40 en quarta posició i ABBA en cinquena. Mira, ens miren des de Suècia. Veus? Des de Suècia, déu-n'hi-do. El segon acudit del dia, segon. Perdoneu-me, mira, és l'eufòria del 40è aniversari. Molt bé, pregunta número 5, atenció. Resposta múltiple, una o més respostes correctes. Per tant, si falleu alguna, no puntueu, eh? Recordeu. A quins d'aquests edificis ha estat instal·lada la tele? Al Casal de la Gent Gran, a Vila Paquita, a la Mongia i a l'Esbarjo. A quin d'aquests puntuareu per cada resposta correcta? No puntuareu res si poseu una que no és correcta. Pot ser una, dues, tres o quatre. Aquí veiem l'edifici actual de la tele, ja ho sabeu, l'Avinguda Jaume Morató, en honor a un dels fundadors de la tele. Però a quins altres llocs va estar instal·lada la tele en aquests 40 anys d'història? Doncs, Casal de la Gent Gran i la Mongia eren respostes correctes. Mai ha estat instal·lada a Vila Paquita i tampoc a l'Esbarjo, on sí que es va fer aquesta emissió inaugural, però mai, diguem-ne, que els equips de la tele han estat instal·lats a l'Esbarjo ni a Vila Paquita. Per tant, doncs, el Casal de la Gent Gran més o menys la sabia tothom. Va ser la primera instal·lació on vas començar tu, no, Josep Anton? Sí, li explicava que era molt petitet el plató i tot això. I molta gent de Cardedeu, òbviament, sap que la tele estava al Casal de la Gent Gran, que en aquell moment era el Casal d'Associacions i Gent Gran. Exacte. I després, doncs, es va fer aquests estudis que veiem a la foto, aquest plató a l'Avinguda Jaume Morató, però entremig d'una cosa i l'altra, mentre s'acabaven les obres, la tele va estar instal·lada uns mesos a la Mongia, a l'edifici del costat, al costat de l'Institut, on allà va ser on, per exemple, vaig aparèixer jo, entre la Mongia i els nous estudis. Va ser... Sempre dic que la primera feina oficial que vaig fer a Tele Cardedeu va ser aguantar la cortina que tapava el logo que veieu en pantalla el dia de la inauguració. El Gerard Jovany i jo feia vent, llavors hi havia una cortineta i perquè no es mogués la cortina, el Gerard i jo estàvem aguantant la cortina del vent i la Pepi Morató va ser qui va descórrer la cortina per inaugurar la tele. La meva primera funció va ser aguantar-li el paraigua en Jordi Esturgó mentre feia de càmera en una fira de Sant Isidre, a la desfilada de moda. Benvinguda a la tele, aguanta aquest paraigua. Clar, la tele sempre és un lloc per aprendre de tot. Aguantar paraigua, cortines, el que faci falta. Aguantar xàfecs, seria. Em deixeu que doni alguna dada? Oh, i tant. De gent que m'envia whatsapps. Mira, casualitat, en Josep Girbau, de la Guingueta, que ens ha cedit el vermut per a dues persones, va ara mateix en la posició quarantena. O sigui, li tocaria amb ell prendre's el vermut a casa seva. I l'altra curiositat és que ens estan mirant ara mateix en Rafa Forç, ens està mirant des de Califòrnia, perquè treballa allà i viu treballant allà, i m'ha enviat un WhatsApp dient-me que és que va l'últim. Bueno, Rafa, bé, doncs, ànim, segur que per la distància, segur que és l'últim en pitjar, no et preocupis, l'important és participar, també des d'aquí una abraçada. Molt bé, i ara m'arriba un WhatsApp a mi també del segon classificat que veiem en pantalla, que és en Jur, que és el Josep Duran, que l'hem vist també presentant una missió i que em recordava que aquella inauguració clausurada i aquells equips i tot això
es va solucionar en part gràcies a una trucada que es va fer des de Can Xurín, perquè aleshores no hi havia mòbils, i es va haver d'anar a Can Xurín a fer una trucada per intentar doncs, avisar doncs, que estava passant això i resoldre aquesta situació amb la Guàrdia Civil doncs, tan famosa a la història de la tele. Vinga, continuem. Pregunta ja número 6. Atenció. A les eleccions del 95, qui va entrevistar Ramon Comas i Cristina Viader des del balcó de l'Ajuntament? Hem vist aquestes imatges mítiques. Qui va ser? Va ser Mireia Vicente, Dolors Rovira, Clara Armengol o Maica Massaguer? Quatre presentadores mítiques de la història de la tele. Hem vist aquestes imatges en què estaven tots dos, el Ramon Comas, que acabava de perdre les eleccions, i Cristina Viader, que les acabava de guanyar, i era Dolors Rovira, efectivament, qui aguantava el micròfon, que com explicava la Clara, el Ramon Comas l'agafava amb molta força, i la Dolors aguantava dient, no, el micròfon és meu, que la periodista sóc jo. M'he fixat amb això, perquè a part del que estava dient la Clara, que ens hi fixéssim, perquè jo crec que en Comas el que volia, no li volia explicar a la Dolors ni a la tele, li volia explicar a la gent que hi havia baix. Sí, a baix s'havia congregat molta gent. És el que estava acostumat ell a fer... A deixar-se al poble, diguem-ne, no? Molt bé, doncs anem a veure, la majoria ho ha encertat, que era Dolors Rovira. Anem a veure si hi ha hagut... No hi ha hagut canvis a la part de la classificació. Per tant, continuem i fem un salt en el temps. I, Anna, jo crec que aquesta pregunta l'hauries de llegir tu. Què et sembla? D'acord, no sé si podré fer-ho, diríem, simultàniament, allò, que quadri en segons, saps? Tu estàs al Twitch o on estàs? O estàs bé a la tele? Jo estic a la visió convencional. Doncs així, perfecte. Vinga, som-hi. Pregunta número 7. Vinga. A què es dedicava el programa Som 3 i tu? Que, a més, avui també podem dir que Som 3 i tu. Era un programa d'autoajuda, de pop català, de cuina o de denúncia social? Entre els col·laboradors, cada cop que algú diu Som 3, sempre hi ha la col·letilla segons després de i tu. Molt fan d'aquest programa. Va fer. Anna, que ho saps. Molt fan d'aquest programa. Tu, eh? I molt fan la gent que està participant avui, que tots sabien que era un programa de música de pop català. Gràcies, Pueblo Llano. A mi ja m'agradava que fos de pop català, de fet, com que ja sabeu que Tele Cardedeu el va redifonent, el trobes a la nit o així. Jo me'l quedo mirant. Però ara m'he pensat, un d'autoajuda ja també estaria bé, eh? També és veritat. En algun moment les entrevistes als músics, tots molt bohemis, en algun moment potser sí que teníem un pèl d'autoajuda. Ah, d'acord. Ja m'ho crec. Molt bé, doncs continuant amb programes de la tele, ara us preguntem a la pregunta número 8, quin d'aquests no ha estat mai un programa de Ràdio Televisió Cardedeu? I són aquests, Cardedeu 10, Llinars 0, L'altra cara de la lluna, Plàstic i Jan Session. Un d'aquests no ha estat mai un programa de Ràdio Televisió Cardedeu. Quin d'ells? Per gent històrica, eh? Sí, sí. Una pregunta que ha preparat el Josep Anton, que ens explicarà de seguida. I la majoria ha encertat que era Plàstic, però compta, molta gent ha votat Cardedeu 10, Llinars 0, no, sí, Josep Anton. Jo m'ho imaginava, perquè no, la veritat és el Cardedeu 10, Llinars 0, que personalment trobo que era un programa fantàstic i el títol el millor del món, doncs només va fer dues edicions, perquè era molt complicat de fer, etc. I, curiosament, no parlàvem mai de Llinars. Eh? O sigui, ni tan sols crec que no parlàvem ni de Cardedeu. Quin programa creieu que s'hauria de recuperar, així, si poguéssiu triar? Digues? Quin programa creieu que s'hauria de recuperar, si poguéssim triar? A part del Som 3 i tu, evidentment. El Cardedeu 10, Llinars 0. Josep Anton, és el que toca. I el Plàstic... L'altra cara de la lluna, que era un programa d'entrevistes de la Maica Massaguer i la Clara Armengol. Sí. El Jan Session, també programa mític de música de la història de la tele, presentat per un boixíssim Xavi Barrado durant una època, també en algunes ocasions per Josep Serra i altres persones que el van presentar en algun moment. I el Plàstic era un programa de música Anton, de Televisió Espanyola a Sant Cugat. Està molt bé. Vinga, doncs, continuen les dues primeres posicions igual. Arnau DK,
que no sé ara mateix qui és. Si algú sap, ja ho dirà. Jo crec que és Arnau Malgosa, No m'ho ha dit, però sempre ell posa Arnau i alguna cosa més, com Arnau Darth Vader o coses d'aquestes. Jo crec que deu ser ell. No sé si... I Josep Duran, que va segon, però que em diu per WhatsApp, aniré a menys. Home, home, aquesta no és l'actitud. Sí. Vinga, continuem. I ara, atenció, perquè hi ha primera, i crec que avui única, si no recordo malament, programa oberta de la tarda. Ja sabeu, no teniu opcions, sinó que heu d'escriure la resposta amb el vostre dispositiu mòbil i enviar-la amb el botó d'enviar. D'acord? Per tant, prepareu-vos, perquè és la foto que es descobreix, que descobreix un personatge i del qual ens n'heu de dir el nom de pila. El nom de pila. O sigui, Anna, Josep Anton, Àlex... Quin és el nom de pila d'aquest personatge de la tele? Que veurem ara en aquestes imatges. 30 segons i comencem a veure aquesta persona. 5 lletres, que no ho he dit, perdó, 5 lletres. Repeteixo, que no ho he posat aquí. 5 lletres. Una pista que us donem. 5 lletres, l'hem vist avui. Aquesta és una imatge actual, perquè és la imatge amb la que ha presentat un dels espais. I ara ja la veiem completament, ja l'esteu reconeixent la majoria. 5 lletres. Ara ràpidament tothom està acabant d'escriure, tots els que recorden que efectivament, a veure què hem posat, quines respostes han sortit avui, que sempre surten respostes curioses quan la gent no sap què posar. A veure... Algú se li ha anat a Maria? No. Mònica, no. Maica, sí. La majoria l'heu encertat avui. Maica era la resposta correcta. La Maica Massaguer, que avui doncs, amb aquesta imatge ens presentava l'emissió dels fets d'octubre. Així que molts encerts. L'Albert es posa en tercera posició, l'Aia Isona en quarta i Núria Lázaro, que torna a la part de dalt de la classificació, en cinquè lloc. Molt bé, molt bé. Confirmo que l'Arnau DK no és l'Arnau Malgosa. En altres ocasions també ha estat guanyador o ha estat en el podi. No sabem qui és. Àlex... Podria ser, em diu la Maria, podria ser Arnau de Koning, que és un col·laborador de la tele. Ah, és possible. I coincideix amb DK. Per tant, és força... Àlex, estem en el meridià de les preguntes, sí. El concurs d'avui? Efectivament, ja hem passat la meitat de les preguntes. Per tant, avui no va la bada. Sí, i tant. Doncs, en qui quedi en quarantena posició, té un vermut per a dues persones a la Guingueta, que ara tenen obert des dels dijous fins als diumenges, en la fase 1, i m'han dit que no sabien ben bé què farien a partir de la fase 2. Vull dir que esteu atents a les xarxes socials de la Guingueta per saber com podeu anar a fer aquest vermut. Qui quedi en quarantena posició. En cinquena posició, el pack de cerveses Sant Jordi, que també té obert a partir dels dijous fins als diumenges, però us recomano que mireu també les seves xarxes socials per saber si canvien d'horari. Ara, amb la fase 2, tot és així. En la quarta posició, també vermut per dues persones a la Guingueta. En tercera posició, dos menús pel Tarambana, per emportar. Tot i que el Tarambana en fase 2 ja obrirà bastant normal, perquè com que la seva capacitat és molt gran, té legalment 200 places, doncs podrà encabir-hi 100 persones, amb la qual cosa jo crec que trobareu taula si teniu ganes d'anar-hi. I en segona posició, un val de 31 euros... per consumir a l'Espai 31, la llibreria que hi ha al carrer Hospital, i en primera posició una sessió de migdia d'ambientació musical amb la Lola Band, sempre que tingueu una casa, un espai, que la Lola i Lola Band hi càpiga. Aquests són els regals. 6 regals. Regalacos. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Una sessió de música que de moment s'enduria, si tot acabés així, Arnau Koning, que es confirma que és el col·laborador de la televisió. Bé, anem a veure què passa. També ens arriben salutacions des de Santa Coloma de Gramenet, on ens diuen que quedarem últims, però participarem des de Santaco. Doncs moltes gràcies a Custo i a l'Adessi per participar avui també. I res, nosaltres continuem a veure què passa amb les preguntes que queden. Anem ja per la pregunta número 10, que diu així. La 10 parla dels 10 anys, de la festa dels 10 anys, on va venir, entre altres, el Màgic Andreu. Què deia el Màgic Andreu que havia vingut a fer? Fer desaparèixer la tele? Fer desaparèixer la Guàrdia Civil? Comprar-se una casa modernista o muntar una granja d'ensinistrament de gossos. Què va dir el Màgic Andreu, ho hem vist en el programa d'avui, que havia vingut a fer en aquesta festa dels 10 anys? I Àlex, crec que sé per què ho va dir. Doncs digues, per què va dir el Màgic Andreu que venia a muntar una granja d'ensinistrament de gossos? Perquè prèviament em sembla que ja havia tingut una. Sí, de fet, en la imatge que hem vist deia
tornar a muntar una granja d'ensinistrament de gossos o una altra vegada. O alguna, això, alguna cosa havia tingut una i hauria d'haver tancat i tal. I realment era un visionari, perquè ara si sabem que aquí a Cardedeu, entre cavalls i ensinistrament de cavalls i de gossos, tot el Rieral està ple. Tot i que amb la màgia tampoc li va anar malament. No. Vinga, canvi a les primeres posicions. El Jur Josep Duran, que es queda en tercera posició, i l'Albert CZ, que no sabem qui és, crec, en segona posició. Molt bé, continuem. Pregunta número 11. A Cardedeu tenim els nostres propis fets d'octubre. Els hem vist avui també. Quin dia va ser? Quin dia va passar això? 1 d'octubre del 1990, 17 d'octubre del 1994, 20 d'octubre del 95 o 4 d'octubre del 96? Aquestes imatges mítiques també de la història. Que també ha sortit en el programa especial. També ha sortit, però aquí hem vist els nostres, els propis, els fets d'octubre propis i únics de Cardedeu. Però quin dia i quin any? M'ha semblat, o sigui, per mi recordar això jo crec que no té preu. Sí, sí, efectivament, perquè ha sigut molt, va ser un moment molt, molt rellevant de la història de Cardedeu, sí, sí. I que veure-ho tants anys després i veure doncs, certes similituds amb l'actualitat no deixa de ser curiós, molt curiós. Per dir-ho d'alguna manera. Sí. A més, he seleccionat aquesta frase, "Buenas noches a dormir", que seguia amb frase mítica de "No vaya a ser que confundamos los buenos con los malos". I que hemos venido a dar. Molt, molt, no? Maca. Cuando empecemos a dar... Sí, sí. Cuando empecemos a dar, no vayamos a confundir-nos. Molt bé, doncs la majoria ho ha encertat. Per tant, doncs mira, canvi de líder. L'Albert s'ha posat en primera posició i l'Arnau ha fallat aquesta pregunta. El Josep, el Jur, Josep Duran, que ha dit que aniria menys, ha anat a menys ara fins a la cinquena plaça. Laia Isona i Cardo Terror completen aquests 5 primers llocs. Avui tenim premi fins al 6è i en el 40, o sigui que després repassarem bé la classificació. Vinga, continuem amb un altre moment del programa d'avui, que m'ha fet riure molt, que era l'entrevista amb Jordi Pujol. I atenció, perquè Jordi Pujol ha fet en aquest fragment que hem vist una sèrie d'afirmacions i ara us farem una pregunta de resposta múltiple. Així que pot ser una, dos, tres o quatre respostes correctes. Recordeu que si en cliqueu alguna d'incorrecta no sumareu punts. Per tant, anem a veure. Teniu només 20 segons, així que anem per feina. Quines d'aquestes afirmacions va fer Jordi Pujol a l'entrevista de l'any 2008? La política degenera fàcilment, necessitem molta gent com tu, vam estrenar-nos junts o sempre que vinc a Cardedeu me'n recordo de l'avi Florenci. Quines d'aquestes afirmacions va fer? Què t'expliques, Àlex? Ha vist amb la distància aquesta entrevista? Va ser un moment que recordo molt, realment. Perquè era les coses com siguin un figura. No sospitava res. No, en aquell moment no vaig notar res estrany. La política degenera fàcilment, és una afirmació que va fer, curiosament, en aquell moment. Anem a dir, no sé si premonitòria o no. Necessitem molta gent com tu, amb què es feia referència a la meva persona quan li vaig dir que jo era nascut d'un pare d'Almeria. I per això ell deia doncs, que necessitem molta gent com tu. Vam estrenar-nos junts quan li vam dir que vam ser amb la tele i la seva presidència van portar-se setmanes de diferència. I el que no va dir és que sempre que ve a Cardedeu se'n recorda de l'avi Florenci. De l'avi Florenci se'n va recordar moltes vegades, suposo. I també quan, com deia el Jordi Estorga, uns anys més tard doncs, va confessar la famosa deixa que el va fer diguem-ne caure en desgràcia. Classificació. Hi ha canvis, Cardo Terror es posa en plaça. Mira, la Maica m'envia un WhatsApp, a part de que li ha encantat que molta gent li hagi dit Empart, que és un nom que li agrada, la Maica més segueix aquest. I no, diu que sí, que confirma que el Màgic Andreu tenia un ensinistrador, bueno, una finca on ensinistraven gossos, al Racó, i que, diu, era soci de la mare d'una amiga meva i a les festes d'aniversari feia màgia i sempre li sortia malament. I tothom deia. Veus? Suposo que devia començar amb elles a practicar. Bé, doncs aquí teníem aquesta resposta múltiple. Em consta que alguns, això ho fa a vegades el Kahoot, no sé per què, que alguns no us deixava contestar més d'una resposta, però en qualsevol cas, si la que heu contestat l'heu contestat bé, haureu sumat punts. Doncs Albert CZ, líder ara mateix, algú per WhatsApp fa una aportació sí, interessant que diu Albert Cuesta Zaragozí.
Albert Cuesta Zaragozí, que és el nom d'Albert Cuesta, doncs també és molt, molt probable que sigui així. I també em diuen que no ha funcionat el múltiple, Àlex, de resposta múltiple. Bueno, coses del Kahoot. Passa a vegades, però no passa res. Si heu, com deia, si heu respost correctament, doncs heu sumat 800, 900, 700 punts. Com que hi havia tres respostes correctes, molts heu encertat. Molt bé, doncs continuem ja amb la pregunta número 13. Per tant, queden poquetes ja, Atenció. Avancem una mica més en el temps, concretament un parell d'anys, per anar-nos-en fins a l'aniversari dels 30 anys. I la pregunta diu, qui era el càmera del Jordi Esturgó, que en Jordi Esturgó a més en parla, quan va presentar l'informatiu dels 30 anys? Anna Fernández, Laia Estebaranz, Josep Serra o Pere Prat? Qui era el càmera en aquesta imatge que estem veient aquí del Jordi Esturgó presentant? Quin càmera estava captant aquesta imatge del Jordi? Era un d'aquests quatre. Tots ells han fet de càmeres, han sigut càmeres de la tele, entre moltes altres coses, però era efectivament Pere Prat, un altre dels clàssics històrics tècnics de la tele, que sempre dic que sense ell ja faria anys que igual no hi seríem, perquè s'ha mantingut al capdavant de la qüestió tècnica de la tele durant moltíssims anys. I gràcies a ell, doncs, després també molts altres han après a portar tota la part tècnica de la tele, entre ells, doncs, per exemple, el Mateu Camps, que avui està realitzant tot aquest programa i ha muntat tot aquest programa especial. Així que gràcies, Mateu, i gràcies, Pere, per ser-hi. Gràcies. Doncs mira, tenim un canvi a la segona posició. El Claudi es posa segon, Arnau de Koning tercer, la López, que suposo que deu ser la Maria López, la nostra directora, en quarta posició, i el Josep Duran, que deia que era un visionari perquè aniria menys, doncs ha tornat a treure el cap i està en cinquena posició. Per tant, tots aquests avui, de moment, tenen premi. Quantes en queden de preguntes, Àlex? Doncs queden només quatre preguntetes. Atenció, quatre preguntes només, eh? Així que estigueu atents perquè, de moment, mira, tenim doncs pocs punts de diferència entre els primers. Deixa'm dir, per cert, que no hi ha cap dels clàssics. Avui... Ja no hi ha preguntes del joc de Cardedeu, la tele i tal. Clar. Avui la cosa canvia. És diferent. Molt bé, doncs vinga, pregunta número 14. No tot han sigut flors i violes a la tele. Vam haver d'interrompre les emissions durant una temporada. Quin any va ser l'últim Cardedeu informatiu durant aquesta, diguem-ne, apagada? 2008, 2010, 2013 o 2015? Aquí veiem aquesta imatge amb algunes cares una mica llargues d'aquest últim informatiu durant una temporadeta. 3, 2 segons, 1 segon. I suposo que aquesta, efectivament, la majoria l'heu encertat, va ser l'any 2013. Gener del 2013, en què es va fer aquest primer i últim informatiu de l'any, si més no, durant una temporada. Però sort que la tele no mor mai. I mira... La tele no mor mai. Hi havia algú que sempre deia, bueno, és que la tele, com es tanca la tele? És a dir, qui de nosaltres, no? Parlàvem en reunions, deia, qui de nosaltres diu, baixo la persiana, mentre n'hi hagi dos que no la vulguin baixar, qui som els altres per dir que es baixi, no? I és una mica així. Bona reflexió. Per tant, per això hem fet 40 anys. Pep Vilà, una salutació des d'aquí, que sempre li sentia dir coses així. Vinga, pregunta número 15. Queden només 3, eh? Atenció, l'altre fet d'octubre del que hem parlat en aquest programa especial, l'1 d'octubre. Qui va dirigir el programa especial de l'1 d'octubre de Tele Cardedeu? Susana Cabiscol, Àlex Ferrer, Maria López o Núria Lázaro? Aquí veiem aquestes imatges enregistrades per la tele del moment que entraven les urnes al Col·legi Electoral de la Tèxtil Race. Però qui va dirigir el programa? Atenció. Doncs molt bé, la majoria heu encertat que era la Maria López. Aquí hi havia la trampa de posar-me a mi, que era qui estava allà presentant, però no, qui estava dirigint el cotarro era la Maria, que era la que coordinava tot i d'alguna manera, doncs, com deia, parlant al pinganillo del presentador, que era jo, anava dient, anem cap aquí, anem cap allà. I jo, doncs, feia cas a la Maria, que és la que sabia on havíem d'anar. Espectaculars, aquest especial de l'1 d'octubre, i ja sé que s'ha dit i no ens cansarem mai de dir-ho, però els programes especials de les eleccions
de Telecardadeus, que són això, són fascinants. O sigui, sí, sí. No té preu, no té preu poder estar a casa teva i saber com evolucionar la política a nivell local. No té preu. Doncs mira, tenim canvi de líder, el Claudi, que s'ha posat en primera posició. Oh, no sabem si és el Claudi Fitó o no. Sabem això? Jo diria que sí, perquè sempre posa una emoticona. I sí, per tant. Si posa el seu nom emoticona, a no ser que hi hagi algú que l'hagi suplantat, diria que és ell. Doncs sembla que Albert Cuesta seria el que va en segona posició i Arnau de Koning, un dels col·laboradors més joves de la tele, en tercera posició. Molt bé, doncs atenció, atenció, perquè anem acabant ja. Només queden dues preguntes. Dues preguntes, atenció. La penúltima pregunta d'avui crec que sol ser de les més difícils, però crec que l'encertareu una mica més. És la de mirar des de dalt. Mirar una foto des de dalt. Atenció, què mirarem des de dalt que tingui a veure amb Telecardadeu? Oh, no ho sé jo, això. Jo també jugarem aquesta, Àlex, no tinc ni idea. Val, doncs mira, farem una imatge d'aquestes on heu de buscar i ubicar-vos i comptar, etcètera, etcètera, perquè vull que ens digueu, de la imatge que veureu, a quants carrers dels que veurem en imatge ha gravat Telecardadeu? A quants d'aquests carrers que veiem en imatge ha gravat la tele? 3, 10, 20 o tots? Atenció, eh? Compte amb aquesta pregunta. Bé, jo crec que... Va. Crec que... Te la jugues, Josep Anton? No responc fins que no soni el gong. Va, 3, 2, 1, ja pots contestar. Tots. Tots, efectivament. Eren tots, perquè Telecardadeu està tot arreu. Clar que sí. Guai, a més a més, alguns... Cotxe, que ha sortit al principi de tota la missió i he tingut un atac de nostàlgia molt bèstia. El cotxe que seria com el cotxe de Google Maps, però fa molts anys, diríem. Efectivament, durant una temporada, els inicis de les emissions de Telecardadeu eren un cotxe passejant-se pels carrers de Cardedeu amb una càmera a sobre. Per tant, és evident que vam passar per tots els carrers, a part d'amb les nostres càmeres habitualment, ni que fos també amb aquesta càmera damunt d'un cotxe. Vam passar per tots els carrers que es veien en imatge i tots els carrers de Cardedeu. Així que sospito que no hi haurà hagut molts canvis. Doncs mira, l'Arnau de Koning que recupera la segona plaça i l'Albert Cuesta es posa tercer i el Claudi que manté aquest liderat en tensió amb només 400 punts de diferència quan només queda una pregunta. Volia dir que, així que... ara amb el confinament ja podíem dir que Telecardadeu està a tots els carrers i a totes les cases. Així és, així és, així és. Molt bé, doncs veurem qui s'emporta aquests premis que tenim avui, fins als 6 primers classificats i també el que quedi número 40. De moment, a les 3 primeres places encara pot passar de tot. Àlex, només tenen premi els 5 primers i el que va en 40a posició, eh? Ah, perdó, vaig dir en 6, però no, són 5. Els 5 primers i el 40, són 6 premis en total, exacte. Per tant, aquests que veiem en pantalla... Ara tindríem premi i el que està en la posició 40a també. Doncs anem a veure què passa amb l'última pregunta, que, com acostuma a passar, és la pregunta del trencaclosques. D'han d'endreçar alguna cosa. Anem a veure què endrecem avui en aquesta pregunta, que si no recordo malament l'he posat en puntuació doble, on us demanarem que... No, puntuació simple, doncs. Ordeneu les següents presentadores per ordre d'arribada a Telecardadeu. Montse Terrades, Anna Fernández, Esther Borràs, Norma Lebrero. Per ordre, diguem-ne, generacional. Ah, vale, jo crec que ho sabria. Sí, tu, home, tu has de saber això. Bé, sí, sí. Algunes les hem vist avui, algunes no. Sí. De fet, crec que en el programa especial les hem vist totes menys una, diria. Teniu encara 35 segons. Ja sabeu, la més antiga, diguem, per dir-li així, i que em perdoni, aniria a l'esquerra i la més jove aniria a la dreta. La més jove o la més recent a la tele, diguem. No t'ho agafarà amb la pregunta. Quin xafa que està caient, eh? I em sembla que és la tercera vegada que ho dic en la història del joc de Cardedeu per Telecardedeu. Molts dimensos ha plogut. Sí, setmanes plujoses. Vinga, 10 segons per acabar. Avui podria recuperar la meva primera funció d'aguantar paraigües. Veus? Exacte. Però mira, de moment ets una resposta del joc de Cardedeu, eh? Exacte. Que és bonic, això. Doncs anem a veure, bé, avui gairebé la meitat, més que de costum, heu encertat l'ordre correcte, que era Esther Borràs, Montse Terrades, Norma Lebrero i Anna Fernández. Aquest era l'ordre correcte. Anna, la més joveneta de les quatre, diguem, eh? Sí.
Aquí està, està bé com ser l'última, no, Anna, en aquest cas? Sí, en aquest cas, ja, o sigui, agraeixo que respost, diríem, espero que tots hagin tingut clar que hi ha una bala dreta. Ai, quins nervis. Per saber qui sí, ha bon quedat dia. En el podi i en la posició 40. Doncs mira, de moment, Josep Duran, que com a visionari ha quedat a la posició 13, després que anava segon, com ha dit, m'ho està confirmant per telèfon, pel WhatsApp. I anem a veure doncs, com ha quedat el podi d'aquests 5 que tindran premi. Després anirem a buscar la persona que ha quedat en el número 40. Sí. Així que anem a veure qui s'endú aquests premis en el podi d'avui d'aquest joc especial Tele Cardedeu Edition. En tercera posició, Albert Cuesta. En segona posició, finalment, la López, que ha fet una remuntada d'última hora i guanya el joc de Cardedeu d'avui. En Claudi, amb 17.200 punts. Per tant, enhorabona a tots tres. En quarta posició, Coletti. Cinquena, Senglar. Home, un clàssic que s'ha apuntat, el Jordi Peric s'ha apuntat a última hora a la festa i, per tant, s'endurà aquest premi. Repassem, Josep, els premis. Avui en Claudi s'emporta una sessió de l'Olavant. Claudi, convida'ns-hi, sisplau. Sí, sisplau, eh? Josep Anton deu estar contestant WhatsApps, la López, que s'emporta a Vale. Sí, estic contestant perquè Ratafia, que ha sigut un dels guanyadors habituals, la Míriam Conxelló, ha quedat en la posició 41ena. Ui! I un... Ara anem a veure qui ha quedat. Qui ha sigut en Quico Carballo en la posició 39. Ostres! Que avui la gent ha jugat per quedar en el lloc 40. Doncs anem a veure qui ha quedat en el lloc 40 mentre es carrega aquesta classificació final i repassem els premis de qui s'endurà què, perquè avui en tenim molts. En primer lloc, doncs, com dèiem, el Claudi, guanyador d'avui, Josep Anton. En Claudi, sí, jo crec que és ell. No m'han dit pas a través de... Bueno, en qualsevol cas, no l'usuari no. Claudi és qui s'endú el premi. És en Claudi. Ah, mira, ja sé qui ha quedat en 40ena posició, eh? Mira, ara ho anem a comprovar. És un històric de Tele Cardedeu, molt tècnic, que personalment li tinc molt apreci, que és en Guillem Mitjà. A mi em surt aquí com a 39. Ah, perquè està empatat a punts amb Mini Caca. Bueno, que comparteixin en vermut. No, perquè el 40 era el vermut. Ah, sí, doncs mira, jo crec que Mini Caca i Guillem haurien de compartir vermut. Això ja... D'acord, i ja està. Sí, no, diria, eh? Sí. En Claudi, confirma que Claudi ha quedat en primera posició. Aquí ho veiem. Enhorabona, ja quedarem per la Lola, Claudi. I recordem que... La López. Qui ha quedat en segon lloc, Àlex? La López. Segona posició per la López. 31 euros per consumir a l'Espai 31, al Hospital. Llibres, ja saps. Llibres de segona mà. Perfecte. I en tercera posició per Albert Cuesta. L'Albert, doncs, tens dos menús per emportar del Tarambana, que em sembla que ahir el vaig veure pel Tarambana, que vaig anar al vermut literari i vaig veure com l'Albert estava per allà, vull dir que és un client habitual i estarà supercontent de tornar a recollir el seu premi. En quarta posició, qui tenim? Coletti o Colletti. Doncs que no sabem qui és, doncs té un vermut per a dues persones a la Guingueta. Vale, el parc. Enhorabona, Coletti. Si no et comuniques amb nosaltres via WhatsApp, doncs ho pots fer escrivint-nos a l'adreça de correu electrònic concurs@rtbc.cat per donar-te a conèixer i poder gestionar el premi. I en cinquena posició, Senglar, que suposem que deu ser l'habitual, que és el Jordi Peric. I en Jordi Peric, que tens un pack de cervesa Sant Jordi, que el pots anar a recollir a la cerveseria, en principi de dijous a diumenge, però mira si de cas les xarxes, perquè potser l'obren algun dia més entre setmana. A partir de la fase 2, igual que la Quingueta. El Tarambán em sembla que el dimarts ja estarà obert. Vull dir, perquè la gent que veu anar a buscar els premis, doncs tal. I em diu, per cert, en Josep Girbau, conegut també per en Girbi, tan maco ell i la Quingueta tan enrotllada, diu que si hi ha dos 40, Àlex, que vagin els dos, que els dos tindran vermuts. Oh. Fantàstic. Moltes gràcies. Així que Mini Caca i Guillem Mitjà... I Guillem Mitjà amb la mateixa puntuació, 11.211 punts, doncs els considerem els dos en 40, a la posició número 40. Em diuen que Mini Caca és segurament la Júlia o la Laia Carballo, així que enhorabona perquè també podreu anar a aquest vermut de la Guingueta. I Guillem Mitjà, doncs també gràcies a la Guingueta que avui doncs,
s'estira, diguem-ne, i ens dona aquests premis. Bé, doncs moltes gràcies a tots. Enhorabona a tots els premiats d'avui. Avui hi ha hagut molta varietat, així que també ens fa molta il·lusió. I res, gràcies Josep Anton, gràcies Anna per avui i pels anys que cadascú de vosaltres respectivament heu dedicat a la tele. A disposar. A disposar. Sempre, mira, això és el que li responc sempre a la Maria López quan em demana una cosa. Dic, a disposar. Per Telecardeu, el que faci falta. Jo també, que avui fins i tot m'he posat la samarreta a la tele perquè dic, home, que es vegi bé. Clar que sí. Bé, i sobretot, moltes felicitats a la tele. I la tele no és res més que un conjunt de gent que han passat durant aquests 40 anys, que han passat en el sentit més ampli de la paraula, perquè alguns no necessiten haver trepitjat ni les instal·lacions de la tele per ser part de la tele. Doncs són socis, col·laboradors, simpatitzants, com diria aquell, tota la gent que d'alguna manera ens ha donat un cop de mà en algun moment o altre de la història d'aquests 40 anys de la tele. Evidentment, a tots els col·laboradors passats, presents i futurs. I sobretot, doncs, com deia abans, els socis, que són els que... Socis, m'ha quedat una mica així, també. Que són els que, en definitiva, doncs, fan que això s'aguanti. I, doncs, mira, ara estem a la ratlla dels 200 i escaig socis. Esperem arribar als 300 per garantir la continuïtat de la tele sense dependre, doncs, d'ajuts o d'ingressos externs, d'administracions, etc. Així que, doncs, us animem a que us feu socis de la tele. Ja sabeu, rtbc.cat és la nostra web. Allà trobareu un formulari per fer-vos socis. 18 euros al trimestre, 6 euros al mes, poca cosa. I per això per nosaltres és molt. Anna, Josep Anton, alguna cosa més a afegir? Que ha estat un plaer. I no sé si ho has dit, perquè estava mirant tants whatsapps de gent que em diu el premi, no soc jo, tal, tal. Quan tornem amb el joc de Cardedeu? No tenim data, haurem d'estudiar. D'acord. Hem d'estudiar què fem, perquè tenim idea de fer-ne, si més no, de tant en tant fer-ne alguna cosa una mica més especial i esperem que més desconfinada i que puguem, doncs, ens puguem veure a les cares i jugar una mica més en directe encara. Així que estigueu atents que esperem donar notícies sobre això ben aviat. Ho has explicat bé, no, això? O sigui, volem fer-ho a l'aire lliure, no?, per entendre'ns? Sí, volem fer-ho en llocs. Si això passa, tu i jo ja sabem què hem de dir. A disposar. Efectivament, doncs tots a disposar i esperem fer un joc de Cardedeu ben aviat allà on sigui, envoltats de la gent i que puguem jugar en directe i gaudir encara més d'això, de tots els coneixements de la nostra vila i divertir-nos una estona. Gràcies a tots i res, ens veiem ben aviat. Feliços 40 a tots els que heu participat del programa d'avui i dels 40 anys de la tele, com deia abans. Enhorabona. I fins als 50. M'ha fet molta gràcia, per cert, que l'Òscar Orbezo, quan deia els 10 anys, deia, ens veiem als 20. I he pensat, mira, ja anem pels 40. Doncs això, ens veiem als 50. Moltes gràcies a tots i fins aviat. Per molts anys. Per molts anys. Per molts anys. Adéu. Molt bé.